Hola, classes. Què tal? Com estem? Ha passat un mes. Estem de vacacions. Sí, estem de vacacions. Espero que les vacacions hagin servit també per a descansar, per a superar una mica l'estrès que vam viure aquelles primeres setmanes de classe, aquelles primeres setmanes que després de falles ens havíem de posar les piles i buscar-nos la manera de com tindre un ordinador, de com connectar-nos a la classe a través del que fora, no? A través del mòbil, a través de l'ordinador, a través del telèfon, a través de qualsevol cosa, conforme heu fet tots vosaltres. Alguns s'han quedat per ahir, una llàstima. Sí, vaig dir que era una pujada a l'Everest i que coneixia molt bé tots els campaments, coneixia molt bé tots els camins, totes les maneres d'arribar. Hem aconseguit arribar a 3 campaments, i esta setmana que ve suposa que arribarem a un altre campament i continuarem la pujada. Quan acabarem la pujada? Doncs no ho sabem, no ho sabem. Avui sembla que s'està decidint alguna cosa sobre l'educació, sobre com hem d'avaluar, com hem de fer el final del curs. En fi, ja diran, ja parlarà el Ministeri, ja parlarà la Conselleria, ja ens diran de quina manera hem d'acabar el curs. De totes maneres, ja sabeu que per la meva part jo crec que la cosa està prou clara. Tot el que puguen dir-me encara serà millor, segurament, millor del que jo havia previst. Des del primer dia vaig posar les piles, el dia 1, o sigui, el dia 1 no, fins i tot abans de quan ja d'alguna manera s'intuïa que alguna cosa podia passar, ja vaig dir, farem classe com siga. No ho sé si al final la farem per YouTube o la farem d'alguna altra manera, però ja deixeu-me que busqui jo la manera i el dia 1 ja la vaig trobar. Després va vindre el dia 2, després va vindre el dia 3, després van vindre més opcions, més possibilitats, més maneres i al final hem aconseguit fer classes bé, jo crec que bé, jo estic content de les classes que estem fent, estic content de com esteu responent, tant els alumnes, tant les classes de secundària com les classes dels cursos de valencià, esteu responent molt bé. Hem trobat fins i tot una manera de compartir documents que ens està sent, jo crec que molt útil, a mi em funciona molt bé, a mi m'agrada molt com estem treballant els textos de manera col·laborativa, estem co-creant ahir d'alguna manera. No és co-crear perquè no estem creant d'una manera conjunta, però sí que creem un document que és molt útil perquè té errors de tots, té errors dels uns i dels altres, no? Errors més bons i errors més fluixos, no? O sigui, en el sentit de que són errors que dius, ui, aquests errors ja haurien d'estar superats, però no passa res. És un curs, en el curs és precisament per això, per anar superant els errors, per anar superant les deficiències, per anar aprenent, i el temps de tancament també és un temps per a, ja ho he dit alguna vegada, per a pensar en nosaltres mateixos, buscar dins del nostre interior, establir unes rutines, establir unes pautes de fer coses. Si jo estic a soles i m'he hagut de fer menjars, i no només a mi, sinó que he hagut de fer-ne més, en faig més, i així estic, cada dia he de netejar l'estufa, la llar, perquè fa fred, damunt està plovent, damunt no podem tampoc eixir massa de casa, és que no podem eixir, en fi. Bé, no res, això era simplement el que volia mantenir el contacte amb tots vosaltres i saber que esteu ahí, saber que m'heu vist el vídeo, que heu estat reflexionant, que heu estat fent les activitats que havíeu de fer, que heu estat de vacances, heu estat de vacacions, però les vacances i les vacacions també serveixen per a fer coses, no per a estar reballats, que també, si en un moment determinat necessitem estar reballats en el sofà i estar ahí pensant i veure què passa, doncs tampoc passa res, però que no
que no siga la rutina que siga una rutina d'això, mal-se, em prepare per a fer alguna cosa, si és per a fer classe, si és per a anar a comprar, si és per a fer gimnàstica, si és per a llegir un llibre, si és per a veure les notícies en internet, doncs per a veure-les, qualsevol cosa, la rutina que siga, preparar el menjar, preparar-te el desdejuni, l'esmorzar, el dinar, el berenar, el sopar, tot té el seu temps i tot té els seus moments, no? Així que, no res, la setmana que ve ens veiem en classe, a partir del dimarts, i no sabem fins a quan, no sabem com, no sabem res, però sabem que ja portem un mes i que possiblement hi hagi un altre mes per davant. Així que paciència i aprofitar el moment. Molt bé, fins dimarts o fins dimecres. Adeu.